Desànima l'ICE la Manresa després de la derrota de divendres a Ourense per 86-78 en un partit on l'ICE la Manresa va mostrar dues cares. La de la primera part, amb un equip molt seriós, concentrat, efectiu, treballador i lluitador. I la de la segona part, amb un equip relaxat, poc concentrat i molt dubitatiu que va permetre que els gallecs arribessin a reduir en molt poc temps el marge de 16 punts que tenia l'ICE la Manresa d'avantatge quan acabava la primera part. El propi entrenador de l'ICE la Manresa, Aleix Duran, es mostrava contrariat per aquesta situació en la roda de premsa posterior al partit. Y el paso por los vestuarios pues nos ha hecho equivocar. A lo mejor hemos pensado que 16 puntos ya era una renta para tener el partido controlado. Se ha demostrado claramente que no, porque en un minuto y 45 segundos... La derrota ja allunya definitivament a l'ICE la Manresa de les migrades opcions que tenia de poder aconseguir l'ascens directe com a primer de grup i ara haurà de treballar per intentar aconseguir la segona posició que l'habilitaria amb l'opció de poder tenir sempre el factor pista a favor en cas d'anar superant les eliminatòries al millor de 5 partits. La derrota del Prat a la seva pròpia pista aquest mateix cap de setmana davant del Castelló fa que els manresans continuïn segons classificats i depenent d'ells mateixos per aconseguir aquesta clasificación ventajosa. Coger las cosas buenas de hoy, que en la primera parte hemos hecho bastantes, corregir las malas, evidentemente, y próximo partido en casa contra Valladolid, que es un rival muy difícil, y después de este nos quedan dos partidos más. Sabemos que dependemos de nosotros para intentar quedar segundos, y esto es lo que vamos a... Ara falten 3 jornades per acabar la fase regular. El proper diumenge a les 7 de la tarda els manresans rebran la visita del Valladolid al Congost i posteriorment, en jornada d'horari unificat, a divendres nit, l'ICL viatjarà a la pista del Prat i posteriorment es rebrà la visita del Lleida abans de començar a jugar els play-off que s'han de convertir en una festa del bàsquet per a Manresa.